¿Cómo se llama? Hola. Tienes que decir hola. Hola. Benvinguts al 5è bloc. Hola, B5 bloc. Hola, benvinguts. Hola, benvinguts. Hola, benvinguts al 5è bloc. A mí me grabaste a playa. Como juego, con... Estem a dia 2 de novembre. Sí, dos. Portem aquí un mes i... Una setmana i quasi 2 setmanes. Ja estem com en casa. Avui, bueno, pues baixem a Tamarindo, però mireu amb què anem. La buceta. La buceta, en una camioneta. Con el loco playa de nuestro amigo David. David. Vamos que no vamos. Vamos. Y bueno, Y porque se... see you! No sé, estem aquí veient el sunset. En A centre. Plaza Tamarindo. I bueno, poc més a dir, la veritat és que és espectacular. No sé quin dia som, però... Què estàs enfocant? El profe. El profe. Nada, això és Tamarindo Beach. I ara mateix hi ha moltíssima gent. Avui, Festa, bingo night. ¿Es el vlog? Hola chicos, hoy estamos en Tamarindo. Hay fiesta un poquito y baila. Bien, bien, Bien. Y... Ah, es blogger. ¿Cómo? Eres blogger. Sí. Y hoy vimos el sunset, luego ya se Gracias. See you. Hola, nois. Estem aquí a una festa costarriqueña amb Medina. Medina, say hi. Como invitada. Say hi. Video blog. Video vlog. Salute. Come on over, cut some shapes, get right up in my space and shake it. Just shake it. Bueno, parlo avui jo, perquè l'Albert crec que no està disponible. I res, dic que ahir vam fer un joc que es diu Funky Ball i va ser al·lucinant. O sigui, és un joc, crec que és alemany el joc, perquè, bueno, sí, ens ho van dir és alemany. I res, consisteix en fer dos equips i des d'uns límits es tira una ampolla per fer caure uns del mig i l'altre... Bueno, és molt guai, és molt divertit, però el pitjor és que es veus moltíssim. I bueno, doncs vam acabar tots. Però va ser l'hòstia. Vale. Ok. Bueno. Uah, estem aquí, que ens hem copat a Tamarindo en un carrito de golf que han llogat aquesta gent, que estan... I una birra. Dia 9 de novembre. Sí. Queda molt poc per Li posaré, marxar. ens pregunteu si som dimarts, dimecres, dia. No sabem quin dia és, però bueno, marxem el dia 21, no sabem ni quin dia és tampoc. Però bueno. I planitos variats. Pascal. Estem en un bus
aquí està el Roberto. Com andamos? I ens en anem a Liberia. Per feina. No sé si ens esteu sentint bé, però sí, ens anem a Liberia a... Fer un vídeo. Sí, fer un vídeo per una empresa de cosmètics o alguna cosa així. Sí, de productes de bellesa. Sí. I ara hem agafat un bus, que és aquest. I anem de Tamarindo a Liberia. Res, 2 horetes i ja està. Planitos. Bueno, nois, acabem d'arribar a Liberia. Estem a l'estació de busos i ara ens hem buscar el MAE, Alonso Torres, el mànager, que anem a fer una feineta. Que en principi no sabem ni de què va, ni què hem de fer, ni res. No sabem ni on dormim avui. Ni on dormim, però bueno. Ens anem a la feina i veureu més coses pròximament. Em vull veure l'estreta perquè... Però bueno, estem a un lloc que no sabem on és. Anem amb un cotxe. Ens hem vingut a buscar. Ens pensàvem que seria un cotxe normalet, així normal. Ens hem vingut a buscar un BMW. Cau, que és la puta hòstia. O sigui, jo que sé, ens han passat a buscar a l'estació de busos d'aquí de Liberia amb aquest cotxe. I sí, ens hem sentat a darrere i ens acaben de pagar l'habitació aquesta. Ens han donat això. I anem a veure. El nostre mànager és que és una màquina. Què? Pues perfecte, la meva i la de l'Albert. Ja veig, són les coses. Equipillo. Totes les coses perquè ens anem a feina ara. Anem a treballar. A treballar, germans. Per ser Costa Rica està molt bé. Tenim aire condicionat. Com jo crec que fa un mes i mig que no dormim amb un llit de veritat net. Què passa? Nois, és aquest amb el cotxe amb el que hem vingut. I de cop ens porten aquí, a aquest lloc, que és una casa amb uns murs de... Aló. Sí, no? És com un búnquer. I és una festa familiar, o sigui... Sí, és com la nascut. Que la mare està com embarassada. Sí, i avui diran... O sigui, avui diuen quin del seu sexe. Si és masculí o si és un nen o una nena. I venim aquí a emborratxar-nos perquè ens han comprat moltes cerveses i res, a gravar un vídeo per ells. Així molt senzill, que aquí hi ha un grup. Sí. Que ja veureu que toquen molt bé, la veritat. Ya vamos a presentar un poco a Aloncito. Alonso, tenemos que presentarte para nosotros a nuestro videoblog. Bueno, mucho gusto, mi nombre es Alonso Torres. Me dedico a la publicidad, pero también mi papá es sastre. Yo soy un desastre. Tenemos aquí a... Hola. Mario, Paulo, músicos nacionales muy importantes. Y nada más. Los quiero, Costa Rica. Perfecto, perfecto. Está con celeste y rosado. Adentro tiene rosado. ¡Uno! Todo vuelve a ser sorpresa. Cuando un niño va a nacer, otra vida está llegando y seremos más de 3. En la casa la alegría llena el aire de niñez. Cuántas cosas que se piensan, cuántas cosas y un porqué. Primera y última vez en Ticos, porque todos nos vamos mañana y nos separados. Extrañaré mucho a Alberto y un poco a Pau. Y disfruta el último vlog de Tamarindo. Tonight we get tipsy, and life tip, don't go on a motorcycle.